els nostres fills hem de criar i veure'ls córrer. Bona vesprada a tots i totes, a lleloners i a lleloneres, amics i amigues de les localitats veïnes. Sigueu benvinguts i benvingudes al poble d'Aielo. Retroba't naix amb la finalitat de ser el punt de trobada de diferents col·lectius que pretenen recuperar, revitalitzar i donar a conèixer els balls populars i les danses valencianes dels diferents pobles del País Valencià. Aquesta primera trobada amb la cultura, amb el folklore i amb les danses valencianes suposa el primer encontre d'escoles de danses a la nostra localitat i esperem que no siga l'últim. La Solana Grup de Danses i la seva escola de danses aquest 2017 ha realitzat diferents actuacions a la nostra localitat, però comptar avui amb altres escoles de danses és tot un plaer. Avui estem ben acompanyats per balladors i balladores de les localitats veïnes d'Ontinyent, Albaida, l'Olleria i Ibi. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Les escoles de danses naixen amb uns objectius clars. Un d'ells és investigar, recopilar, recuperar i dignificar els balls i la dansa valenciana. Altre objectiu és transmetre a les generacions més joves el patrimoni cultural del nostre poble, amb la finalitat de transportar el passat més arrelat al present actual. A les escoles de danses es concentren cada setmana un grup d'aficionats a les danses populars valencianes que, dirigits per un mestre o una mestra, aprenen la tècnica de la jota, la seguidilla, el fandango o el bolero. I tot això amb la banda sonora de les dolçaines, les guitarres i bandúrries. Música de rondalla amb què assagen cada pas. La permanència en el temps es deu sobretot a la fidelitat dels seus alumnes, perquè any rere any continuen tenint la mateixa il·lusió per ballar i per transmetre a les generacions més joves eixe entusiasme. Intercanvis i actuacions al ritme de la música i acompanyades del vestuari típic ajuda a transportar a l'espectador uns quants segles enrere. Un viatge en el temps que fa homenatge a la societat dels nostres avantpassats. Avui vosaltres, públic d'Aielo, veureu una mostra del treball que es fa a les diferents escoles. Jotes, us, fandangos, algun bolero, balladors i balladores. Esteu a punt? En primer lloc, tenim a l'Escola de Danses de l'EPA Sant Carles d'Ontinyent. Al Centre Públic de Formació de Persones Adultes Sant Carles d'Ontinyent porten més de 25 anys fent escola per donar a conèixer la seva dansa i els balls populars de la comarca de la Vall d'Albaida i d'altres comarques veïnes. Va començar el curs 1991 i 1992 i continua ininterrompudament fins a l'actualitat. A dies d'ara porten treballats un repertori de més de 27 balls. Avui ens ballaran, en primer lloc, la jota d'Atzeneta, en segon lloc el copeo d'Ontinyent i per finalitzar la jota de la Serra de Moixent. Comencem? Endavant, Ontinyent. Diuen que l'amor ara de bojo, diuen que ja no es pot estimar. Moda passada, no s'estila, tot això pertany a un temps passat. Diuen que no es pot voler sincerament, diuen que d'amor no es pot parlar. Tot és mentida, és veritat, que no hi ha una altra realitat. Jo sé que d'amor jo ara em puc parlar, i sé que també tu ho escoltaràs. No deixem passar esta oportunitat per poder-nos tots dos ara estimar.
bailar eu no veo nadie me gana, que me lo enseñó anoche una gitana, que me lo enseñó anoche una gitana. Rode la bola y rode la bola.
que per tu sospira i un sospir. Què vos ha semblat? Molt bé. Teu costat tot clareja llum de tu, no és foscor, i així estàs, jo soc persona, te'n vas i ja no soc jo, de tu tot és bellesa, i no estàs tot és gelor, un fresquent que va l'estar, un vidre que és un sol. Continuem. El grup de danses El Revolt de l'Olleria es forma en 1995, mogut per una gent interessada en recuperar un patrimoni cultural del poble, que estava quedant en l'oblit. D'allò ja fa 23 anys. Aquell esperit continua, però enriquit per el treball de tot un temps fent escola, formant a gent i actuant i mostrant no sols el que recuperaren, sinó tot el que han après. Poden dir ben de venides que formen part de l'actualitat cultural del poble de l'Olleria. Ballen en Sant Antoni, en Pasqua, en la festa de la Magdalena que han fet seua, en la fira. Col·laboren amb altres associacions com la banda de música, els Scouts, el grup de teatre, en la fira d'associacions. Conviden altres grups a ballar amb ells i ballen en altres pobles, als que també són convidats. I van aprenent balls als sons de la música que ja ballaren altres persones fa molts anys. Però no vos volen contar ja més d'ells, prefereixen que els vegeu a l'escenari. En primer lloc, vos ofereixen l'U de la Pobla, per a continuar amb Boleares i per acomiadar-se el Fandango d'Allora. Endavant, el grup de danses El Revolt de l'Olleria. Vaig a cantar-vos un i un bolero, una sandinga, i teneres i una jota, i també tot el que a mi em vinga. I un fandango ben cantat, granaïes malaguenyes, seguidilles i habaneres, i es balla tot en les pardenyes. Per vos un camp de batre, una versada i les albaes, cavalets i xirimistes que el sou pas quasi de baix. Vull per vos un camp de batre, una versada i les albaes.
Pobla soc nascuda, en la Pobla soc nascuda, vaig llorar tota la vida, i ara que no puc ballar-vos, vos cante la despedida. En la Pobla soc nascuda.
¡Ay, el fandango! ¡Hala! Y aparéjame la burra, y aparéjame la burra, échale la manta al macho, y que me voy pa' la ribera, con naranjas y boniato, y aparéjame la burra. ¡Ale que nos vamos! Y a la una y a las dos, y a la una y a las dos, y a las 3 de la mañana, y el fandanguillo ya llora, lo bailaba una gitana, y a la una y a las dos. ¡Hala que nos vamos! La despedida de alegre, la despedida de alegre, la que dan los señorinos, con unos buenos gazpachos, una buena bota de vino, la despedida de alegre. ¡Bien bailado! Vas a cantar de tu luz, un bolero, una sandunga, el tenero tiene rosa y tan lejos que a mí en venga, y un fandango del cantar, granaïnes malagueñes, seguidilles y habaneres, y es vallacos en el pargueñes, un verbo Molt bé. Moltes gràcies, Olleria. per acompanyar estan guitarres i guitarró. A continuació tenim el grup de danses La Vall. Aquest grup es va crear el segle passat, als anys 50. Des de 2002 participa dels balls populars d'Albaida, de la comarca i dels voltants. Entre les activitats que realitza el grup cal destacar la participació en les festes populars del poble, com ara el pregó de festes, la inauguració de la Fira de Juliol, el Corpus Christi o les dansades als barris en les festes de Sant Joan, l'Aljor o el Roser. Acudeix als aplecs anuals d'escoles de danses com els d'Ibi, Cocentaina, Ontinyent, l'Olleria i els de la Vall d'Albaida. A més, ha estat a Fitur en Madrid i ha organitzat intercanvis culturals a Ruell, França, Gènova, Itàlia, Santa Eulàlia, Eivissa, Torrox, Màlaga i a Lugones, Astúries.
Avui, l'Escola del Grup de Danses La Vall ballarà en primer lloc per la de l'1 de l'Aljor. Vaig recuperar recentment, arranjat musicalment en 2015 per Jaume Gosalves de la rondalla La Rebolica de Muro. Va ser estrenat en 2016 dins de les actuacions de les nits al Palau, de la Fira del Baida. Després ballaran per la de l'1 de Benigànim i acabaran amb el 12 de Canals. Endavant, balladors i balladores d'Albaida. Vaig a cantar-vos i un bolero, una sandinga, els teneres i una jota i també tot el que a mi em vinga. I un fandango ben cantat, granaïnes malaguenyes, seguidilles i habaneres, i es balla tot en espardenyes. Vull fer-vos un camp de bate, una versada i les albaes, tabalets i xirimites que el sou pas quasi de baix. Vull fer-vos un camp de bate. Ma mare compra un temblequet, ma mare compra un temblequet, per veure si em casaria, i el temblequet se jugava, però el novio no venia, però el novio no venia. Carrera amunt, puntejant una guitarra i me la veig amb el cor, perquè pentinant s'estava, perquè pentinant s'estava. Filla meua, Ramoneta, filla meua, no jugues en la farina, perquè tot es casarà i tu quedaràs padrina, i tu quedaràs padrina. Passeges per Albaida, si passeges per Albaida, molt com t'hauràs d'anar, perquè si plous o t'has mare, a la joc vas a parar, a la joc vas a parar.
En el piso de l'església, en el piso de l'església, no podem anar a pau, pues haurem d'anar a metro, perquè l'església al mourà. En el piso de l'església. Estat en Benicadet, estat en Benicadet, i el dins la mar de Gandia, les monges de Benigànim i els clares de l'olleria. Jo estava en Benicadet.
meu carrer. Un pollastre terrenal. No és de hielo, no és de moixent, no és de ballada ni d'Ontinyent. De qui és? Moltes gràcies, Albaida. Vull contar-vos una història, ja se no és cap de... 25 de novembre, dia de les Catalinetes. De Santa Llúcia a Nadal, un mes cabal. Ara és el torn de l'Escola de Danses Amics de les Muntanyes d'Ibi. Pertanyen a un centre excursionista, d'ací es ve el seu nom. L'escola va ser fundada el 1991 i en l'actualitat la formen més de 150 persones de totes les edats, on s'imparteixen classes de danses i ball de la localitat d'Ibi, de la comarca de la Foia de Castellà i de la resta del País Valencià. El primer ball que els volen interpretar és la joteta agarrà, que és un ball del poble d'Ibi. Prové de la moda de finals del segle XVIII i és alegre i vistós. El seu nom té a veure perquè mentre es balla les parelles s'agafen de les mans. En segon lloc interpretaran la villanera, que és un ball per la de l'u, de la mateixa família que les malaguenyes. Es dansa per parelles i en rogle, i de passades molt senzilles. És el ball més conegut de quan es ballen en el poble d'Ibi, i també amb el qual solen iniciar-se els padrins i fadrines d'Ibi en la festa de les danses. Per a finalitzar la seva actuació, ens han preparat una jota del municipi veí de Banyeres, d'ahir el seu nom de Jota de Banyeres. És un ball que s'interpretava a les portes dels masos, en finalitzar la jornada de treball en el camp, i servia per a divertir-se i donar les gràcies perquè tot havia anat bé. Els amics de les muntanyes d'Ibi vos volen donar les gràcies per haver passat una bona estona al nostre costat i els desitgen que us agrade la seva actuació. Endavant, balladors i balladores d'Ibi. Allà dalt del campello, un pollastre terrenal. No és de hielo, no és de moixent, no és de ballada ni d'Ontinyent. De qui és? Contar-vos una història, ja no és cap de romanç. Ha passat de veritat, promet que no ho he inventat. Es tracta d'un amic meu que es va posar a festejar. Vente conmigo y será
capitana de mi barco, y los dos navegaremos. Charco, por el más profundo charco, vete conmigo y será. Marieta del molino, Marieta del molino, cantamos y carrerete, y al oído de la mola. Niete, repiqueles castañete, Marieta del molino. Adiós Carrascal-Leiri, adiós Carrascal-Leiri, Solana de Folladere, adiós María Laval. Que tú te vas, yo me quedé, adiós Carrascal-Leiri. Arrimé a un pino verde, yo me arrimé a un pino verde, por ver si me consolaba, y el pino como era verde, de verme llorar lloraba, yo me arrimé a un pino verde. A la cantera les marqué, a la cantera les marqué, si son a ver al raíz, y ver a ver si que es la vez, y vi que hasta allá yo di, y a la cantera les marqué. Ni para Lluneta, ni para Lluneta, irem a para Soler, y a la porta de Marieta, los señores, ni para Lluneta. Madrid está al retiro, de Madrid está al retiro, en Barcelona Colón, en Valencia Miguel, y en Ibiza también Joguer, de Madrid está al retiro.
que me voy sin verte. Por eso mi corazón no dejará de quererte. Adiós que me voy, me voy. La jota que valle, y esta la jota que valle, y en el cable de
una llaurada per la vida, que dura és la matinada, Quina marxa! ja no està qui t'estima, costa torna la nit, Moltes gràcies. no hi ha prou Moltes gràcies, Iris. dia, dura és la matinada, ja no està qui t'estima, són pels que el donen la vida. Les danses... Les danses d'Aielo de Malferit tornen a renaixer. Després de més de 20 anys, aquelles xiquetes i xiquets que portaven al cor la dansa, junt a nova gent de la localitat, han decidit reprendre les danses al seu poble. Des de l'inici, el grup de danses d'Aielo va ser un grup investigador dels balls del poble, retrobant l'U i la Jota d'Aielo, que no es ballava des dels anys 30, així com de la cadena pròpia que ballaven els avantpassats, de la indumentària i dels pentinats del segle XVIII. Com a grup, la Solana va participar per primera vegada al 6è plec de danses de la Vall d'Albaida realitzat a Ontinyent el 10 de setembre de l'any 1983. Van acudir cada any ininterrompudament fins l'any 1995 per a ballar la dansa. L'any 1986 fou el nostre torn i el grup de danses La Solana va organitzar el 9è aplec de la Vall d'Albaida. El grup de danses va actuar a les festes patronals de la pròpia localitat, a les festes del carrer i d'altres localitats veïnes on se'ls convidava a ballar. Però l'any 1992 es desfeia oficialment el grup de danses, després de 10 anys d'activitat, tot i que van continuar ballant a l'aplec de danses de la Vall d'Albaida de tant en tant fins l'any 2001. És ara, des de finals del 2015, quan tot comença a ressorgir. Han estat mesos complicats, d'una banda per recordar el que en sabíem i de l'altra perquè calia formar a nova gent. El juliol de 2016 vàrem fer les nostres primeres aparicions en públic, realitzant la nostra dansa al poble d'Aielo. Des d'octubre de 2016 hem obert la nostra escola de dansa, on cada setmana anem aprenent balls propis de la nostra localitat i d'altres localitats properes. Aquest és el segon curs de l'escola. Avui vos en farem una mostra del que estem treballant. En primer lloc, ballarem el fandango de 3. Seguidament, ballarem el bellatori de Xàtiva i per acabar, com no podia ser d'altra manera, ballarem l'U d'Aielo. Endavant, Solana. Una llaurada per la vida, que dura és la matinada, ja no està qui t'estima, costa torna la nit, no hi ha prou llum al dia, que dura és la matinada, ja no està qui t'estima, són cols que el donen la vida, fases que el clava el destí, però tu sempre cansada.
I ara ha arribat l'hora d'acomiadar aquest espectacle. Però no podem fer sense abans agrair a tots i cadascun dels balladors i balladores que han fet possible l'espectacle d'avui. Moltíssimes gràcies per vindre a Ielo i per mostrar-nos el vostre treball. Esperem que hàgiu estat com a casa i que en properes edicions ens torneu a acompanyar. També volem agrair al públic el seu entusiasme i l'il·lusió per els balls valencians. Així dona goig vindre a ballar. Però no podem oblidar agrair també la col·laboració i patrocini que l'Ajuntament d'Aielo ha realitzat a la Solana Grup de Danses per a que aquest espectacle es poguera dur a terme. I que no se'ns obliden els tècnics de so i llum que han fet possible que la música sonara com cal i la llum ens donara el caliu necessari per a sentir-nos com a casa. Moltes gràcies a tots i totes, bona nit i fins la pròxima edició de Retrobot.